Accedeix al web dels Jocs Esportius Escolars, gep.cat. A la pàgina principal, selecciona l'esport Curses d'Orientació. Trobaràs tota la informació d'aquesta disciplina i per fer la inscripció, fes clic a Inscripcions. Accedeix a Playoff amb el teu usuari i paraula de pas. En cas de no recordar-ho, fes clic a Recuperar paraula de pas. En cas de participar en una cursa d'orientació familiar, ha de ser el pare, mare o tutor qui tramiti la inscripció a la cursa. Entra al teu perfil, on hauràs de crear la teva llicència i tramitar la inscripció. La llicència caduca cada nova temporada. Fes clic a Nova llicència. L'entitat ha de ser independent i la modalitat Curses d'orientació. Selecciona la categoria familiar i la subcategoria mixt. Hauràs de configurar el teu pack familiar afegint integrants al botó Afegir. No es pot participar en la cursa familiar de manera individual. Per tant, en fer clic a Afegir ens surt un avís. El podem ignorar i tornar a fer clic a Afegir. Aquí hauràs d'emplenar les dades dels altres integrants del grup. Pots afegir més integrants. En aquest cas n'afegim només un i continuem amb desar i inscripció única. Selecciona la cursa d'orientació a la qual et vols inscriure. En aquest cas seleccionem la 6a cursa d'orientació i veurem l'import. Fes clic a Pagar. En aquesta pàgina intermèdia pots comprovar l'import que correspon a la teva inscripció. Fes clic a Pagar i selecciona l'opció Pagament online i accepta. Continua amb el pagament i se't redirigirà a la pàgina de pagament. La inscripció a la cursa familiar té un cost fix, independentment del nombre de participants en el pack familiar, i no requereix pagament de llicència. Per tant, una vegada hagis fet el pagament de la inscripció, podràs comprovar que ja tens la llicència i la inscripció a punt per participar en la competició.